I vam passar temporades però magnífiques, i és d'aquells dos que, quan va dir que tancava, va dir, ostres, va doldre, no? Tot i que el Ton tenia el seu caràcter, vull dir que era prou conegut, però amb nosaltres tenia, hòstia, molta estima, molta estima. El que la Maria Rosa feia de nassos era la truita de formatge. Era un plaer, és a dir, tu menjar-te una truita cuiteta de fora, crueta de dintre, amb aquella que quan te la menges et cau els pobets amb ceba, els xampinyons, les braves, que jo demanava braves sense salsa, perquè la salsa després no podia dormir, i sense salsa. Allà només estava la psicola perquè es va discutir amb el dia de la Coca-Cola i no crec que en tornis més. I la gent, quan ja amb gent de fora, va dir, no tens Coca-Cola? No! Sí.